Vale, ui, que toca. Què tal, senyor? Bueno, acabarem ja el puto campament Goblin, no? O què? Sí, no, dic jo. Jo ganes ja tinc, que ja m'he fartat. Però, això és el final de l'acte 1 o no? No, no. Al final de l'acte 1 és quan acabem la zona del Underdark. Bueno, però Per tampoc lo que, li faltarà molt, no? per lo que està veient. No, no. Falta una mica encara. Perquè hi ha dues zones a l'Underdark. Hòstia. Però bueno, no et faig spoilers. I els altres actes són igual de llargs? Sí, Hòstia, sí. no sé què està... És que clar, Vale, estic entrant. com anem tan... Com anem? A veure, com estem anant ahí a saco, o sea, a saco no al revés, no? Tan en cuidado se me està fent un poc llarg. Suposo que serà per això. Com la primera partida Aviam, jugar així a honor, saps? ja, aviam, també el que... Potser portant dos personatges t'ho passaries millor, No, No no, sé. no dic per personatges, això m'ho estic passant bé tenint en compte un personatge. És Mhm. per anar tan a poc saps, cuidado, Ah, bueno, ja, a més m'ho estic llegint tot, saps? No sé, ja, s'ajunten les dues coses, que és la primera partida i que és honor, saps? ja. Vale, vam descansar ja. Perfecte. Vaig un segon a pixar i ara vinc. Perdóname, diré. Ai! Ay, señor. A veure, connectem i carreguem la partida. Vale, ja estàs aquí? Jo sí, jo sempre. Vale. Molt bé. Doncs ens queda el més durillo. Vale, veiem això que és ayuda a Oscar a escapar. Encuentra amor. Mata a Nere. Acaba con los tres líderes. Perdut, tio. Aquí. Ah, ahí n'hi ha Ja. una guerrera vez que està mort, però No la vam saquejar aquesta, a la líder. està... Ah, sí. Sí que la vam saquejar, sí. I dins n'hi ha un... No? N'hi ha uno? Sí, allà dins n'hi ha un. Aquí hi ha el més xungo. El que... No sé si... Crec que hem d'intentar atacar-lo per una altra banda. Per aquí se'ns pot complicar molt. Espera't, que també n'has anat. Sí, perdona. Hòstia, no t'hi veig. Uh, ara has pujat. Vale, ja t'hi Sí, veig, per no? aquí. Ah, anem a rescatar aquell tio que estaven torturant. Vale. Ara sí que podem, no? Sí. Ah, sí. Ah, mira, encara hi ha goblins allà.
I ara ens No, ataquen els goblins o no? jo Si us es... atacaria directament, eh? No, si es veuen, no ens ataquen, no? Sembla que no, no sé, no s'han enterat. Hòstia. Sí, Actitud menys 50, eh? sí, però... Sí, està mort, tio. No tindràs posat lo de no matar, no? No, no, no. Tinc posat a matar. Quan portes un paladí amb el jurament de les cures, Sí, és millor posar el no matar, perquè és molt fàcil trencar el jurament, saps? ja. Sí, sí, ja ho sé. Ja varem posar l'altre dia. No, però el meu és molt difícil trencar-lo, eh? Jo el vaig trencar, tio, no sé com. Però bueno, he obert he forçat la... Ei, jo tenia la clau, tio. Ah, vale. Thank you. I better. Should be able to make it to the grove on my own. They need to know they're in danger. The grove. To the east. They wanted to know where we came from. They'll kill everyone. Please. I was with a group of adventurers. We came here for an artifact. It's called the Night Song. We tried to sneak past the Hem goblins, d'aconseguir aquest artefacte. but they ambushed us. Vale. Jo ta- I didn't think a pack of goblins could be... I don't know. The boss didn't say. He just said some wizard called Leroakin would reward us if we found... ¿Y estos qui són? Este és dels... No, però de l'Arboleda, però és dels He said there was... És un grup mercenaris? d'aventurers. Sí, bueno, no sé si és mercenari, però és d'un grup d'aventurers. Entenc que si fos mercenari no voldrien avisar l'Arboleda. És una mica bo, saps? Vale, la Arboleda son els druides, entonces, no, no és... Sí, All I know is there's a passageway to the Night Song. aquí ens diu que hi ha un passatge que és on hem anat ja nosaltres a l'Underdark. Mm. Goblins got it. Vale, perfecte. Espera't, a veure. Mira, pillant experiència. Com anem d'experiència? Ah, bueno, ja tenim un quartet. Buah, un quartet no, això és un quint, jo per lo menos tinc un quinto per ahí. Bueno, pues un quint. Puc posar-me així Tio, i en tortures, tio? No puc No, posar-me vine, així? vols que et torturin? Vine, No, no, no vull. Estava fent la broma. parla amb aquest tio. En Abdirak, eixe? Sí. No, tio, que segur que és algo molt tèrbol, tio. Però vine, si tinc que matar-lo, no? Abans de parlar amb ell. Sí, sí. Hòstia, sí que té pinta, tio. Té pinta dels de Warhammer, tio. Com es diuen estos? Hòstia, sí. No me recordo com es diuen. Els Els fanàtics, sí, els fanàtics o alguna cosa així. I've met few aside from goblins. Hòstia, Warhammer 40.000 t'agrada? no massa, tio. Vaig jugar a un joc tipus Diablo, tio, de Warhammer 40.000, que estava superxulo. Sí que em va agradar. Jo tinc un que es diu Warhammer Rock Trader, Mm, que és com un RPG tipus Baldur's de Warhammer 40.000. hòstia, pues igual eixe podria mirar-lo. Please. The things they El que s'ha de llegir molt. Jo amb aquests jocs que s'ha de llegir tant, vaig molt en diagonal, saps? Perquè Sí. estar llegint-ho tot, tio, em desespera, saps? Ah, hòstia, a mi sí que m'agrada, tio. its intricacies Ja que té... no sé. but Sí, sí, no, realment, without purpose is joder, he jugat al principi només, i realment m'ha molat. Però podem provar-lo, tio. Si d'això me'l guardo per jugar-lo amb tu més endavant, quan ja ens ha passat aquest. Uf, això faltarà, este pas, tio. Bueno, però anem bé, anem a bon ritme, aquest. Sí, sí, això sí, però You are familiar with the Scourge Mistress. Good. te pinta sadomaso este, ¿no? Dame, Sí, Spreading her message. dame el culete, que me gusta. sí, sí.
És del déu del dolor. My own. Care to expand your No. Totalment contrari al teu. It will be Tu ets del Mater. Puc matar ja, no? Llega el 4. Prepararse el valor sufriente. Prepárate para el dolor inminente. El 3 no, Llega el tio. 4. No, home, tu ets clérigo del Mater, tio. Tu ets tot el contrari, tio. Ets un santurrón. I el Ja. Mater és el... És Ja, el... ja, però hòstia, és que m'ha agradat la 3, tio. La 3 si fos un macarra ja ho diria, tio. Ja... Bueno, fes el que vulguis, tio. No, però bueno, Faltaria. ja tinc que fer este. I have something exquisite in mind. Both Lovita and I are interested in how you handle pain, dear one. And should you delight her, you will most assuredly receive her most gracious blessing. Trust me. Simply face the wall. Hòstia, sí, home. Pot tirar de la paret, sí. Pot tirar de Cuenca. Ja està? Tu li has dit que... Ah, vale, va. On estava? Em posa així entre la paret? Aquí. Aquesta. Ah, vale. Dame, dame. Hòstia, pues... The pain you suffer will cleanse you. Do no me matarà, no? No. El que has de fer és... El 1... Cridar al Oh. màxim. Hauria de ser el 2, crec. Què dius, tio? Però ho tens molt complicat. Hòstia. Este, no? Vale, va. Fica't guia. Vale. Va, ha sobrat. Sí. Bueno, sobrat, no massa, però bueno. Bueno, apurant. Your voice sounds so sweet, dear one. Hòstia, espectacle sadomaso inclòs, tio. Vale. Si ho superes tot, vols que et digui el que passa? No, home. Hòstia, t'ha trencat la guia. Bona revolta. No et gasta, no espais de conjur, la guia? Pues no ho sé. Mira si te'n falten. No puc. Ah, vale. Un segon. Ara quan et torni a pagar ho mires. Fica aquí, Hòstia, este és més difícil, Sí. Sobradíssim. Sí, no, però el següent serà de 15, no? Segurament. That's it, dear one. Amb un bardo es fa molt fàcil, això. Per què? Per la interpretació. No me falta cap Mira, espai. no et gasta, perfecte. You are doing so well. Do not give in now. Vale. Ah, guai, tio. Tens una situació. Bueno, pues... Perfecte. Crec que valga la pena fer el teatre este, tio, perquè... Yes, you can, child. Take the pain and Perquè podíem haver-lo matat directament, no? Sí. offer it all. Crec que et dona un bufo permanent. Si Hòstia. ho completes. Oh! Sweet child, you bore the pain like a true believer. Every sting of my scourge. I am proud to have served you this penance. Hòstia. El 1? La 2. La 2? Sí. Interesting is an understatement, dear one. Lovita herself A veure... Ah, el bufo. No, què dius tu? she has deemed Sí. you worthy. Ja tens dos bufos permanents. El de l'ull i això. And on a personal note, Em pensava que m'anava a donar el mazo que tu, tio. M'agrada. positively
Hòstia, no tardarem molt en aconseguir-te un mazo que t'encantarà, tio. A veure, què m'he de donar? I poder-te posar força i anar a melee. Vale, t'ha donat el bufo Amor de l'Obietar. Però no està mal, tio. Sí, està molt bé, la veritat. Vale. Però això ja haurà sigut millor que el tingués tu, eh? Sí, no passa res. Que per fer la broma està guai, no? Vull dir... Sí, fes la cura i descansem per recuperar-te. El curt, eh? I si veig pocions, tio? Mm, Estes Sí. pa què les volem? No? Les xungues? Ja. A veure... Va, doncs veu pocions i ja estàs. I mos estalviem un descau, igual no sé. Vale, ja està, me Sí, quedé així i ja està. Sí, aviam, realment... Vale, doncs anem cap allà. Sempre estem fent descans llargs, saps? Per recuperar-nos. No, ja. Però bueno, els curts van bé, però sí, ara segurament ho gastarem tot. I necessitarem fer un llarg després. Aviam si podem entrar per aquí. Sí, jo crec que sí. Ah, doncs no ho sé. Doncs no. Hem d'aconseguir... Vale. No, anem per aquí. I em deixem pujar per aquí dalt, un segon. A veure si n'hi ha alguna cosa, no sé si hem entrat així. Hem d'intentar colar-nos aquí per una altra banda. I com ho podem aconseguir? Per allà potser... Espera't. Espera, no, baixem. Vale. Tu creus que aquells... Espera't un segon, tanco aquesta porta. Anem a mirar si aquells tios encara estan hostils. No, tio, estan ahí en grocs, no? O Mira, què? estan com torturant un tio. Parla amb aquest, aviam si... A on? Aquí. Ah, vale, Crec que vale. aquí... Crec que aquí... Vale. ¿Así? El Guerrera Crack estos, que hemos visto este. Sí, parla amb aquest, aviam. This ain't the party, pal. We're working here. No puedo fer res, no. No deu res? Vale. Pues ataquenlos y matenlos, I, ¿no? I el de la gàbia? No, ves? Pero es que no veig Bracal, no sé lo que es. If I were you, I'd get me arse back to the party Pots before parlar amb ell? Ah, Sí. Pues no digo res. vale. Y este que falta. If you're close enough to talk with me, then you're too damn close. Vas anem a matar-los, tio. Ahí estos. Actitud menos 30, ¿no? Sí. Hòstia, pifia, tio. Vale. Flecha de la oscuridad. ¿Dónde están las flechas estas? El Astarion pot començar a agafar fletxes d'eixes, no? O què? En sèrio? Què ha passat? L'has matat, tio? M'ho he Sí, perdut. pensava que no el mataria. Ara haurem de fer un descans curt, perquè estem tots tocats i val la pena fer-lo. Què ha passat? Què has fet? He alliberat el tio, però s'ha caigut al buit. Pensava que pensava que cauria la fusta, tio, i s'ha caigut al... Hòstia, al tio. buit. Què paquet, tio? Pues no ho he vist, perquè estava mirant les fletxes. S'ha fet un descans curt. Espera. No. És igual. Perquè volies esperar. Perquè volia fer la cura d'àrea. Però no teníem... És només si tenim la meitat de... més de la meitat de vida. Baixa.
Si no, no fa falta. No, home, no, però dic per no descansar, tio. No, però llavors perds la cura. La cura l'has de tenir. Collons, El tema és fer-la abans del descans curt si tenim més del 50% de vida. ja, però jo què sé, només he deixat cura ja avançàvem, tio. Bueno, bé, No, igual, però aquella cura interessa que la recuperis, tio. Pensa, descansos curts tenim de sobres. Que cabrons, eh? Sobreviscut. pifia. Hòstia. Dos pifies seguides, chato. Vaya, tio. Sí, sí. Per què no puc fer trucos, tio? Per què no pots? No tinc acció? Per què no tinc acció? Hòstia. Que raro. No sé què ha passat, tio. Sí, sí, raro. Vaig a curar amb pocions al Will. No en té gaires. Pots agarrar-me'n a mi? No pots agarrar-me'n? Sí. Ah, espera, que jo en tinc moltes, tio. Vale, ja està. Vale, aviam. Aquí estan tots morts. Vale, doncs anem per aquí. Aquests no sé si estaran hostils o no, eh? Vale, deixa'm entrar a mi sol primer. Vale, no em veuen, tio. Vale. No sé si ens la juguem molt. Estan aquí dalt. Aquí es pot pujar, no? Ni una escala on estem ara. Sí, sí. La càmera es torna loca, tio. No Ja. està massa ben apanyat, això. Vale, mira. Vine per on jo vaig amb sigilo, eh? No puc. Se m'ha tornat loca la càmera, tio. Apreta 2 cops l'autoretrat i torna a tu. Vale. Mira, mira per aquí. I pugem per aquesta escala. Ui, tio. Vale, posem-los aquí. Hi ha un cofre aquí. Vale. Vale, jo aquí crec que estem mínimament protegits. Perquè es pot atacar aquesta fusta? No. Vale. Aquí estem protegits. Espera. Vale, llavors... Amb el meu personatge baixaré. Fica't on estan ells, vale? Que no et puguin empujar o tirar a terra i així, vale? El més perillós és aquest tio. Espera, El qui? veus? No. Dime el nom. Dror Ragdin. Vale. 97 de vida, no? Li hem de tirar amb tot en aquest, vale? Abans que ataqui. Llavors... No té cap... Sí, té acció legendària, em sembla. Sí, però que no té cap És cos. inconvenient.
para tirarle el arma a un altre, dic, que està mirant. Sí, una vez por asalto, cuando un enemigo lanza una habilidad a uno de sus aliados, Dross Raging puede usar una acción legendaria para galvanizar absolutistas, lo que les otorga una acción súbita. Vale, l'hem de rebentar rapidíssim. Sí, bueno, això és fàcil de fer, però... Vale, llavors ficaré... Vale, em ficaré a l'escut de fe, tot i que em desconcentren fàcilment. Vale. Llavors, en cas el que faré és atacar-lo directament amb l'Astarion, vale? Que és el que més pega, jo crec. Quan tu digues, no? Quan tu digues, la de 3, no? O què? Sí, sí. Bueno, pues quan digui ja, vale? Vale. Faré 3, 2, 1 ja, vale? Vale, pues 3, 2, espera, 1, ja. Bueno, està mal, no? Com l'hem deixat? Ah, molt bé, sí, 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 sí. Vale, i ara el puc tornar a atacar? És que, tio... Vale, jo no. Estem... Vale, ara no tinc acció per haver-lo atacat antes, saps? Perquè m'ha baixat abans igual. Bueno, però l'has atacat en primer d'iniciativa. Està guai, tio. Sí, però no puc tirar, per exemple, l'acció addicional. Hasta que... Bueno, hasta que toque el turno, suposo. Ja, sí. Mira, li he tirat l'arma. Buah, tio, és que... Mira, tio, l'he destrossat. És que està massa cheto. Sí, tio. Sí, sí, sí. És que... Amb un sol personatge, tio. Mira, és que potser el mato. Uala! Matat, tio. Ja està, no? Ja està, clar. Hòstia, tio. És una locura, això, tio. És una puta locura. Però és perquè ho hem fet pujant de nivell, no? Hasta ahí a tope. Sí, per una banda sí, per l'altra és que està molt cheto, tio, a l'Astarion. És un vampir també, no? Sí, tio, però... Uf. La doble ballesta, tio, és la hòstia. Estos ya no saben ni per on van, no? Mm, I no, tio. Tire arma o no cal, tio? Sí, si vols posa-la aquí al meu costat o enmig d'ells, Vale. És que no ens farà falta ni descansar llarg, quasi, tio. Realment Ah. són molts. Ahí, ahí. Que li peguen l'arma i nosaltres descansem, saps? Sí. I anem tirant fletxes, tio. Tot i que no sigui el nostre fort. Ui, ui, Mira sí. aquella pujada. Té 10 de vida, tio. 10 de vida? Sí, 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 i aquest 7. No sé, aquests tios són més fluixos que... Hòstia, però això és per nivell 1, tio, no? O jo què sé. Ja no sé per què, són nivell 1. No sé, estan mal, jo crec que estan mal fets aquests. M'ataquen a l'arma. Pues que ataquen l'armador, tot el que vulguin, no? Sí, sí. Oh, que cabron! Mira que t'ho he fet bé. Els Boyac i els Devotos se'ls han de matar ràpid. Li pots fotre aquest, al Boyac? Aviam si li desconcentres. No. Va, no passa res. Ah, que el Will no està en combat, tio. Ai. En sèrio? Vale. Sí que li trenca la concentració del tot, no?
no l'he trencat perquè no era qui el tenia. Merda. Ah. Era aquesta. Vale, vale. Si mires a dalt els retrats, veus que tenen una rodona? Els que Sí, tenen la sí. concentració? De Bota Vale, Cry, Kurma no? Bolt. Sí. Vale, és que m'he equivocat de persona. Ai. Fora, fora. I aquest no es pot moure, tio. Per la grassa o algo, pot ser? Recurs, hòstia. Sí. Em fan moure per la grassa i possiblement em caigui. Encara ho hem salvat. Vale, només puc atacar aquell. Ai, merda, hauria d'haver atacat els de dalt. Sí. Espera, encara puc. No els hi arribo. Pues res. Cada uno menos. ¿Desventaja? ¿Por qué? Ah. El meu personatge s'ha cansat d'anar amb fletxes. Ei, hòstia, tenia 10. Merda. Tenia que haver-li pegat a l'altre. Oh. Bueno, passa res. Hòstia, tot de crític, saps? No, si corre no fa res. Hòstia. Es fa una volta... Ah, se'n va. Molt bé. Vaig a treure aquest del mig, eh? Realment em pega molt l'Astarion i tot el que vulguis, però hi ha boss que les passarem putes, ja t'ho dic. Sí. Bueno, sempre que use això, de moment... No, de moment no, però... Amb aquest jo les he passat molt putes, però és que ho hem enfocat molt bé, realment. Vale. Hem matat tots els líders Goblin. Fem una cosa. Te'n recordes on estava el Halsin? No. En aquell sòtano, saps? Com si haguéssim... Espera, fica el mapa. Espera, que destructor de fe, tío. Això tenia bona pinta. Sí. Espera, ¿Qué es eso? Destructor de fe. No me saques el... Wow, es un martell, tío. No competente, tío. ¿Por qué no soy competente? Perquè és de... Hòstia, i és versàtil. Posa't el tio... Però com és que no és competent? No ho entenc. Buah, tío. Pues, tío. Em posa't el... Perquè què es diu? No competente armes, què? Armas marciales o martillos de guerra. Hòstia. Oh, tío, está chulísimo, tío. Bueno, pues eso. Joder, tio. 0-7 i este és... Tampoc és un dado de 10, tampoc és molt, eh? No. No, També però és perquè suposo no ets competent, i no tens força. Ara, al principi de l'acte 3, ja podràs anar a força. li envia algú el martell este? Què? No. ¿Para vendre o...? Sí. O para donarlo al... Bueno, ok. No, 300 monedes para vendre, tío. Sí. Vale, he obert la sala del tresor. Vine, si vols obrir-lo tu el tresor. No, no. A veure
vuelto, voy a... Hòstia, pues tenim mogolló de coses, no? O sea, el craft... Parece que vaig a ver així de tot, tio. Quins guants portes tu? Hòstia, 500 Què monedes. fan? A veure, espera't. Ara t'ho dic. Crec que estaven guai, a veure. Guanys. Protección de yelmo. Cuando cures a otra criatura obtendrá resistencia contra el daño contundente perforante esas y tirada de salvación -1. Vale. I de collar? Collar... Ah, sí, el que cura. Sí, portes molt bé, tio. No, no. Ah, hòstia, ho has dit a 8, que mola, tio. Vale. No te'n recordes on... No, la imatge, no sé si t'has fixat, però la imatge de les caixes abans era plena i ara està Sí, buida. sí. Sí. Perquè vols que vaig allí amb el Halcyon este? Sí, ves a entregar la del Halcyon. Bueno, intente i si no, pues jo què sé, ja... No, així no és. I per què vols que vaig a 2 hores? Perquè vaig un segon a la cuina a Ah, fer un vale. iogurt. No la puc cagar, no? No, simplement és entregar la missió del Halcyon. Sí, però per així no n'hi ha res. Tenim una clau per obrir la porta, tio. Una porta d'estes que sí. Sí, mira, et surt el quadradet per on és per lo del Halcyon, crec. Sí, Si fiques però al mapa? que no sé és anar. Estic intentant anar. Vale. No, no la pots cagar. Com a molt, si trobes alguns goblins, espera'm i els matem. Vale, jo... I com entràvem... Ah, sí. Hòstia, que hi havia una escala, me caguen los dimonis, tio. The ringleaders have to die. The very natural order of things is in danger. Thanks to them. You did it. You actually did it. The leader's dead. Praise Sylvanas. No, that's not right. Praise you, my friend. The Grove owes you a debt beyond measure. Killing's never my first choice, but those three were too dangerous to leave alive. Let's get out of this pit, firstly. Return to the Grove. I'll make my own way there. I can see to some matters there, and we can discuss what comes next amidst more bucolic surroundings than here.
Espera ahí, tío. Estic a la cuina. Ah. Has entregat o què? Sí, sí, ya está. Ya estoy ahí donde estás tú. Ah, de puta mare. Que t'ha donat alguna cosa? No, será una tal arboleda ya. Ah, vale, allà et donarà, suposo, allà ens donarà la recompensa. Vale, vale, però espera't. Doncs no sé si podem anar allà a l'arboleda, perquè em sembla que aquí no. Ah, bueno, podem netejar la part de fora, que ens donarà experiència. Hombre, pues siempre va bien, ¿no? ¿O no? Sí, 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 sí. Pues anem per la porta. Perquè... Ah, no, espera't, i ens falta... Mira, ens falta encara saquejar una habitació, que és important. Hostia. Anem per aquí. Crec que és per aquí, o no és per aquí, no, per aquí. Tu et vols ficar cucs? Preferís que no, tío. Vale. Més endavant donen habilitats molt poderoses, una concretament, però bueno. Pero les També agarres tú, ¿no? es pot passar sense ella. Sí, i hi ha una alternativa. Y a Starion también. Hi ha una alternativa que són unes botes que les pots utilitzar tu. A veure, unes botes, No, botes... no sé que hi hagi unes molt bones que vagin bé per healer. Cuando... ¿Qué importa? No, este es tan guay, tío. ¿Qué importa este objeto? Cura un objetivo. Este último tiene 3 puntos de golpe temporales. Aviam, ara 3 punts de golpe està bé, però més endavant és una merda, saps? Ah, ya. Però podria ser que en trobéssim algunes de millors, Jo pillo tot, tio. Estén matándolos, no creo que si se enfaden, pues que se... No, ens la suda, sí. Vale, és aquesta la porta que hem d'entrar, crec. Aquí dintre... Compte, ¿Qué pasa? Vale, veus els barrils de polvo de humo? No, no veig res. Ah, sí. Aquests barrils ens els hem de quedar i quan els tinc els envio al campament. Vale. Si pots anar agafant-los, també. Pero es que a mí me sé atacar, tío, no me sé agarrar, tío. A botó dret i robar. Ah, I l'envies al campament. Vale, l'altre és aguardientes, l'altre no ens interessa. envío al campamento. Vale. Grieta rocosa. Me enseñan cosas, tío, para... Sí, saquegem tot. Hi ha un cofre i tot, que espera que el vaig a obrir amb l'estadi. A ver si tiene alguna clau que tiene... No, tiene modo cloud. Ja. Pero este que envían totes les fletxes a l'Astarion, Buah. Perfecte. Vale, ara sí que ja ho tenim. Espera, aquí dalt hi ha un cofre, tio. No l'havia vist. Crec que aquest no l'havia saquejat mai. ¿Quién? Barril de polvo... Ha sido un barril de polvo de humo. ¿La agarras si vais? Ah, sí. I enviar al campament. Vale. Vale, doncs anem cap a... Sortim per aquí, per Oh, la porta principal. pero si no es para nada. No se puede llegar. Te sabían que eres muy gran, tío. Sí, tio. No sé. Per aquí.
Hòstia, tindrem que matar a l'ogro eixe, tio. I tot. Sí. Hòstia. Estem... Ai, que hi havia goblins aquí. No me'n recordava. I aquests ara sí que han entrat en combat, Pues vaig a amagar-me, entonces. Perquè no puc atacar-los. Vale. Pero aquí hay uno que no sé ver dónde para. He fallat. No tengo suficiente movimiento, tío. No em puc expulsar més. Apa. Pues sobra tú, no menos. ¿Verdad? Oh, Sí, a vegades lo de la càmera és... es horrible, tío. Es que Sí. cuando estás en el interior, tío. Hola. ¿Lo has matado este? No. Es que no s'ha vist. Vale, mort. És que no em deixa fer res. Toma. Pues macho. ¿Alguna vez poder hacer algo? Queda un. No, queda més. A veure. Un truco, tío. Ha sigut un... És bo aquest truco, Entenc que com tens bastanta sabidoria, pega bastant. I deus tenir tirades d'aquelles d'atac o així i no falles. Pifia. No te lo he tocado. El mato. Si no falla. Pues ya no creo que faci yo res. No, que queda uno. A l'altra banda. ¿Con qué no? No arriba. No entenc jo. A vegades, tio... Està dins del cercle, però me diu que no té moviment. Està dins del cercle, saps? Hòstia. No sé si ho veus. A veure. T'has d'acostar una mica més, potser? Sí, però no té moviment, ja. Això sí que és veritat, que no té moviment, però... Però està dins del cercle, no? Ja. Sí, però potser no el veus des d'allà. Et tapa la columna, saps? Segurament. Ja, Crec que però... el que passa és que et tapava la columna. Llavors, per això, si haguessis tingut un moviment, automàticament Ja. hagués fet uns passos. Vale, això pot ser, pot ser. Però podria haver-me dit... no és visible. Saps? Ja. Al final de tot on has pujat hi ha un cofre. Pilla. M'ha vingut este. Què diu? No sé què ha passat, tio. S'ha perdut el Dirac este, tio. M'ha dit que... Hòstia. L'he passat ràpid i no m'he enterat. Que una puta. Va, és igual. Que aspira. Sí, algo així n'ha dit. Sí, no té massa transcendència. Ei, ara em surt com si els reservéssim, Entenc que ara ja som enemics totals. Ara que hem matat els últims.
Sí, sí, ahora que ya no queda ninguno. Te tengo porqueria, tío, però... Igual és que vaig carregat. A veure, has enviat els barrils a... Sí, però tinc mogolló d'armes. Vaig enviar-te a... Fes... No, no, sí, o enviem coses o si no... Ara anem al campament. No, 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 primer hem de matar tots aquests, enviem coses. Jo crec que ja està. Ah, puc seleccionar varios. Ah, ja t'ompli de merda. Bueno, n'hi ha un armari que valia... La màgica eixa d'abans valia 300 pavos, eh? 70 monedes, oh. Guai, tio. Vale. Pues sortim fora. Ui, Puf. Liada, ¿no? Pues estaba previsto este. té vida aquest cabron, eh? No, haguéssim d'haver fet un descans curt. Sí. Però bueno. Si tiene uno de grasa a tots eixos, tío. No sé si tiene un pergamino de grasa. Ah, sí, fot-li. Pero es que no sé si el tenía, tío. No. Uau, l'he rebentat. És bo fer un control de masses allà. Sí, pero no el trobe, tío. Lo habré venuto o algo, tío. Potser l'ha sonat. O el somiat, o serán la tapa... Ah, mira, mira, míralo. No, no. Ei. Per què no puc? Com... És que no em toca, tío. Ah, vale. Va. Ahora... Vi el màxim, no? De penya. Ai. Que bueno. Si trac l'arma no cal. Que si no, no molt totxo, tio. Ah, no, que és que es veu des de prop. Ara m'ha de descansar o què? Sí, sí, gasta tot. Si no estàs concentrat en res, recorda que també tens... Tira l'arma, eh? Tens l'hechizo Espíritus Guardianes. Ah, Que quan et vinguin a melee... Veus una que és com un àngel? sí, sí, sí. Quan et vinguin a melee, reben mal, saps? Està molt guai aquell. Sobretot quan ja tinguis la massa i vagis amb força. Sí, això serà... És bàsic que te'l posis. I no s'esparen ni res, tio. Reventar-les l'escroto. Hòstia, en sèrio? Merda. No, ataqueu, ataqueu. Ahí. Los tienen mogolló, tío. Sí.
que vinguin. Vale. Vaig a fer una petita àrea aquí. Allà està el 75%, tio. Que ràbia dona això. M'he de moure una mica. He d'avançar una miqueta. Vale, llavors faig una aquí i l'altra aquí. Vamos. Hòstia. Damunt concentració rota. S'ha reventat, tio. Sí. És possible que s'hagi cremat en companyia de grassa o... Sí, ha fet... Ha fet sinergia amb la grassa. S'estan cremant a saco, tio. I damunt li peguen a l'espasa. Que quan la maten Sí, entra sí, con una està- altra, tio. Està tanquejant. Perquè entenc que només pots tindre una activa al mateix temps, no? Sí. Hauria de tirar una sola fletxa amb aquell. Bueno. Hòstia, que bèstia, tio. Ai, aquest he fallat. Hòstia, tio, quina putada, no? Eh? Va. És que molt maco. Hòstia. Si cure... Curaré a l'arma, tio. No? No ho sé si es cura l'arma, no fa pinta, eh? No. Veus que no es queda marcada amb lila? Així com nosaltres sí. Ah, hòstia. De totes formes... Però ha de fer-li una cura directa. La primera cura que tens, que la pots fer a distància, aquesta, per l'hora de curació. No se puede curar, no. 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 Ho veus, no? Que pots triar el nivell de cura que fas? El 1, el 2 o el 3? Sí. Puc curar més o menys, no? Sí. Que ho tinguis present. No, però... No, per res, tio. Me gozo en I un poto. el del collar sí que està limitat, no? El del collar és del nivell que et diu el collar i ja està, no? Ai, espera't, on està? Sí. Nivell 3 i la del costat, que seria la mateixa cura que hem vist abans. Nivell De 1. nivell 1. Vale. Sí, està el que dius i ja està, no? O sigui que estan bé, però igual conforme passen els nivells, no? Sí, aquest collar no ho sé, perquè la curació d'àrea a nivell 3 és molt bona, eh? Aquest collar no sé si en trobaràs un de millor, això ja ho veurem. Va, bendición. Bueno, vaig a beneir-vos. Encara queden molts. 1, 2 i 3. Vale, i ara... Pues vaig a tirar esta mateixa. Ah, no la tinc. Ah, no, perquè ja és acció, vale. Has gastat l'acció, sí. Vale, i així... No val la pena curar, eh? No? Jo crec. No. Bueno, pues res. És que no puc fer altra cosa en acció addicional, saps? No em pots fer una altra cosa. Pues ara. Com a molt treure una altra arma, però bueno. No val la pena, eh? Oh. Hòstia, igual podria haver llançat una... Home, Una si poció. te'n fas espíritus guardianes i anar-te'n allà al mig, a tanquejar, doncs seria un tema. Hòstia, pues... Per fer la prova, saps? Com se... Vale, el que està concentrat és este, mezcla de voto. I com se... Com el marca? A este. Pues... Oh, tio. No li he trencat la concentració, tio. Fet pup això? Sí. Però tu sí que li has trencat la concentració. Sí, depèn.
t'han trencat l'arma. O... Menys. Així hi ha un tio dalt llegint, saps? Com si no anara ell la cosa. Ni s'ha enterat, no? No ho sé, tio. És que no sé si es pot pujar ahí dalt. Sí, perquè si darrere també n'hi ha un altre que està ahí, que no va en ell. Va, vaja, caga en la mare d'aquest. Ja, tio, que bèstia, no? Sí. Vale, què queda? Aquest? I aquest on està? Ah, aquí. Què Ja. va? Perquè diu que fa 9 i després li he clavat un això de 12, tio. No ho sé, perquè deus tenir algun bonificador. Potser per la sabidoria, no sé. Vale. Hòstia, recentes monedes, tio. Què va? Oh, armadura de piel de +2. Y una pica. Y 3 pergaminos de revivir. Mare meva. Hi ha molt de menjar aquí, eh? Si pretes l'alt, podem anar saquejant moltes coses. Sí, no, y molta peña, tío. Pollo entero, pollo entero... Flecha de rugido de trueño. Panceta de cerdo. Buah, aquí hi ha un munt de coses, tio. Escut de xonada... Ketchup, tío. O sea, ketchup no bacon. De ir Per què no agafa? cargado, ¿sabes? El meu personatge està com a tonto, tio. Salta però no camina. Hostia. Per què no camina? Lo Pi- vaig cargada. Pierna de nano asado, tío. ¿Eso es por menjar? Uf. Tio, el meu personatge no camina. No sé què li passa, tio. Vale. Y a ver si eso no se ve llevar para algú. Te lo envié. M'he ficat en combat. No puede ser eso. ¿Dónde estás, tío? M'he fet teleport aquí al costat perquè el meu personatge s'ha quedat com garrativat i no caminava. I hi havia 4 goblins aquí. Ai, no. Cabrons. Estic al costat teu. Sí, sí, sí. No sé si estoy cargado o no. Sí.
Si estàs què? Carregat, no. Carregat a baix. Ho veus o no que tens un pes? Tens Sí. un 29. No sé, estic mirant coses a l'Astarion a veure. Tu també deuries, no? De què? O això no afecta el combat? El què? Anar carregat? Sí. Sí, sí que afecta, clar. Si vas molt carregat no et pots moure. Però envia-m'ho a mi, que- Tu el vas carregar ja, també. Ah, vale. Joder. Ara sí que una curilla l'estaria en i a mi no estaria mal. Ah, bueno, toque. Vaig atacar la bruixa d'aquí dalt, perquè si no ja veig que ens tocarà morta. Esa és la que estava ahí que dia. No s'entera de res. Mm. Sí, però ara sí que s'havia enterat, sí. Collons. I se falla molt, tio, en este joc, no sé. Bueno, és que si no fallés ja... Estaria ja trencadíssim, no? Ja, també és veritat. Sí, Pues- que jicama. Ja. Mira, ja està. Un anell, aviam. Ah, mira, està guai. Vale. Aquesta armadura de piel és blava? Què? 14 classe d'armadura, és pitjor que les nostres, no? Sí, 15... No ho sé. Bueno, a l'Astarion li millora una mica. Ho podríem d'aconseguir de millor, però... El millora una mica. Vale. Vale, jo crec que hem matat tot el que havíem de Així n'hi matar. ha... Així dalt n'hi ha unos, així fora. Ah, sí? A on? Ah, doncs anem. Què és? No sé què és això. Stink. Ojo, sí, així dalt, si puges dalt... Per sí, per sí. No, ah no. Ah no, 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 per sí no es pot pujar. No, no, li he donat a dalt i estan anant, però no els he donat a la gana. Però, sincerament. Pues igual per sí anem més. Però estàs obrint tots els cofres que trobes i aquestes coses. Que ara ja... No, ves obrint tu. Cal... Estan com borratxos, tio, aquests. Els vaig carregant un a un, tio. Estic carregat una altra vegada, tio. Re, ara ja matem aquests i anem a...
Quan vinguin ja coses complicades, tio. Hòstia. El Astarion tirant fletxes d'eixes de... Màgiques té que ser la bomba, no? Sí, el que n'utilitzo poques de fletxes màgiques, normalment les venc, però sí, sí. Ho hauria de provar més. Què passa? Ah, estàs tirant tu, no? Merda, ha passat tu, tio. ¿Només queda este ya? O... Sí, sí. ¿Habrá más algo o qué? Anem a saquejar una mica. Pergamino de grasa, toma ya. Y lo de grasa y foca está guay, tío. Sí, és una bona sinergia. Pero así digo que També, pot entrar. també hi ha bona sinergia amb aigua i electricitat. Pues voy a partir Sí, de és un una, és una altra manera d'entrar al campament, per tal. Més discreta que la que vam entrar tu i jo. Hòstia, ¿Qué pasa? un munt de pergamins, te'ls passo. Vale, pues anem cap a teleportar arboleda, entornos de l'arboleda. Entornos de la arboleda. ¿Dónde está? Vale, i hem de vendre, tio. Si tío consigue, que estic a tope. Però això és bona senyal, això vol dir que tenim molta pasta, no? Sí, sí, té un bon botín, tio, al campament. A scout just reported. The goblins' leadership has been decimated. We might escape this place yet. And I hear you are the one to thank. I'm grateful. T'ha I took content a aquest? collection from all of us. It isn't much. El què, el què? But you've earned it. Està content, no, aquest? Hòstia, no sé per què m'he vist a veure. M'està dient que me dona pasta. ¿Le di que gracias o puedes quedarte tu oro? No ho sé, tio. Home, Com? tu ets un tio que ajuda la gent sense demanar res a canvi, no? Claro. Clèric. Jo li diria, puedes quedarte tu. Very good of you. Thank you. It's quite Joder, a day no ha for insistit, eh? Guardians. No, no. Sin has returned too, and I expect he'll want to speak with you. As for us, no armies at our heels. Amazing. We can finally leave. But perhaps we need not speak of farewells. We'll join your camp. Uf, monto una orgía. Entonces esta nit. Vale, vale. Jo vull vendre, tio, però està el druida així. O després parlarem amb el Halsing este, no? Per què m'estic desesperant? Hòstia, cofres, tio.
Que no podemos ir sin robar. So it's true. You scattered the goblins. Peace can finally return to this corner of the Sword Coast. Thank you. ¿Te has quedado pillado algo? Hola, Vicent. Hola. Ahora. M'ha passat algo molt raro, tio. Què has fet? Què has fet? Sí, tio. ¿Pero estás? Sí. No sé com m'he posat lent, no sé què ha passat. Bueno, ja està. Què t'han dit aquells? I wasn't sure we'd make Que vindrà al campamento a fer una orgía. Ah, perfecte. I wish I had better, but this is all I have. Ballesta de mano -1. Res. Que si no, unes botes, tío. No ho havia vist. Unes botes que diu... Descarga de adrenalina. Una vez por turno, al correr, obtienes ira durante 2 turnos. Pots vendre's. ¿Qué es eso de la ira? Guarda algo pel Gale. Però... Sí, pero esto no... La ira és per Bàrbaro, és per mi, però no... Ah, miraré ahora. Buah. Ja no té més hora aquest. Bomba de polvo de humo. Eso es lo que tendría que enviar a... Sí, La bomba también, ¿no? al campament, sí. Hostia, si n'hi ha... Hòstia, 1.000... Madre meva, com pugen els preus. 1.600 monedes, tío. El què? Una armadura. Val la pena? No, bueno, es -1. O sea, es -2, vull dir. És pesada, no ens interessa. No, pero no em diu... Ah, pero sin bonificador decía por destreza, ya. Clar, perquè és pesada. Més endavant jo aniré amb armadures pesades, però ara encara no. Encara em milloren molt. Buah, tio, aquest tio no té més hora. Ja haurem de... Un cop descansem haurem de tornar. Hòstia. A ver. Botella de grasa es lo mateix Sí, que el pergamino, ¿no? sí, pergamina grasa. Hostia, pues interesante. Sí, és bo, és bo. Estas pociones que saber, tío. Pierna de enano asada, tío. Tio, dur, eh? Costillas de enano asada. Eso es de goblins aquells, tío. Bueno, Sí, sí. ahora. May Temora's luck twist your way. Qué
¿Qué voy a mirar yo, señor? I el Halcyon? On està? A entrar. Ah, no has parlat amb ell? No. Ah, pues parla amb ell. Les botes no... No en diuen de Gale. Ah, pues bueno, sí. I wish I had better, but this is all I have. Però em dona una merda, tio. 68 monedes, tio. Ja. May Temora's luck twist your way. Ara anem a parlar amb el Halcyon. Sí, vés a parlar amb el Halcyon. Ja m'he perdut, tio. M'ha que soc torpe. Ai, hòstia. On és l'entrada, tio? Vas en contradirecció. Espera. Mira, ¿sabes qué? Vale, bona idea. M'estava perdent i m'estava marejant, saps? Ara, Halcyon. Va, a veure què diu. Li ataque, entonces? With the leadership dead, no attack will be mounted on the grove. I am in your debt, my friend. Speak to Wrath. He will reward you for your efforts. Vale, que parlem en Raz. Li dic que Caga està morta? Sí, sí, sí. Les dos coses. Poor child. The grove will be a dimmer place without her potential. Hombre, menos oscuro. You had no choice. I failed her long before you arrived. The shadows could not have tempted her if I had taught her as I should have. Sí, clar. The grove still stands even Perdona if she vides is aquest. not. Thanks to you. La U. Soon. First, I must set matters to rights in the grove. And you should celebrate your victory. N'hi ha que parlar en Raz, eh? No sé qui és Raz, però... Està dintre de la cova, de la caga. After being dormant És un del que ens va ajudar a lluitar contra la It caga. is unlikely to produce new symptoms spontaneously. Tomorrow morning, we shall discuss what is to come. Soon. First, I must set matters to rights in the grove. S'ha ratllat, tio, el diàleg. Sí, sí. Que me digas. Ui, i te'l quedes mirant com... After being dormant for so long, Hòstia, infection is unlikely to està en bucle, tio. spontaneously. Tomorrow morning, we shall discuss what is to come. Això és en plan, potser és curtet i li he de repetir el mateix perquè no me l'hauré quedat clar. I tu Bueno, t'estàs allà mirant. Marxar-te, no? Ja. Sí, sí, sí. Vale, vine on estic jo. Que és... Però espera't, que... Pots anar per aquest ascensor, crec. Espera. Espera, que vaig a despertar el druida aquest, tio. De desbloquejar l'ascensor. Ah, bueno, ja estàs vinguent. Com... Es pot baixar o algo per així, tio? Sí, fes la volta per allà. Estan tots els cofres ara per obrir, eh? Però es, no és robo? No estan en roig, estan en blanc, tio.
No m'atrevisc a, saps? Ja, és que no sé. Estic on està el Will. No, ves a la cova. Com... Saps on hi havia la cara? Pues no, però bueno. Sí, aquí. Ahí no, espera, aquí. No es marco. Espera, mira. Segueix el Will. Espera que l'he perdut. Vale, ja està. Entra. Aquí hi ha el rat, figura. Sí que hi ha coses roges. Sí, cuidado. Paz. Vale, va, a veure. You done it. You brought Halcyon back. Thank you. Mm. No, thanks is not enough. Tu personatge quan riu. May Sylvanas bless you for all your days. I cannot imagine taking on a camp full of goblins was a simple task. Hòstia, tio. As am I. The grove will be whole again. Let me show you on your map where you can find the cache. Take this rune. You'll need it. ¿Qué dius? Place ¿Dónde it está on the qué? pedestal La runa... el... glows brightest. Everything in the Però és, Ah, vale, la té un pasta. accés a la cama. Sí. Sí. Vale. Vale, pues mira, això. És una habitació d'aquestes. ¿Este está ahora en el campamento disponible o algo? ¿Que aparece en verd? El rat? No. With house, all the pain Korgar caused will heal. Vale, ahora llegar... Mira, per aquí, vine. Mira. T'han donat una runa, no? Dius? Sí. Aviam per on era això de la runa, tio. Aquí. A parasite. Take it. It might be useful. Ni un paràsit, però sí. Sí, vaig agafar-lo. Vale, has de ficar la runa a la cuenca vacía. Oh. Ah, vale. A l'inventari, no Sani. Mm. Si no, a dalt, a organitzar, posa lo último. Dalt, hòstia, això no. Al costat de buscar, ordenar por lo último. Vale. Ahí. Combinar, no? Sí. I què és això? Vale. Tanca-ho. Ara crec que ho has d'activar. Ja, no tinc la runa, no sé ni res, no? Activa la caixa. Activa la runa. On l'has ficat? Ah, vale. Activat. Vale, ja podem baixar així, no? Sí, pot. Pesar. No, un bastó. No és una llança. No t'ha de dir. Sobretot si trobes hierro infernal, ho hem de... El pesar aquest que és? Què fa això? So why does touching it give me a knot in my stomach? Va, una merda. És una llança. Però podria estar bé. Sí, Qui gasta llança? Un druida o algo? Eh? I- Sí, no sé.
no la veig gaire útil en general. Hòstia, pergaminos, tio. Te'ls passo. Hi ha un de levantar no muertos, Que això està guai, com a aliat. Vale, pues bueno, una mica de merda, no, això? No esperava més. Pues ya está, Vale, yo. pues, sí. Vale, pues fem el descans llarg i anem a dormir. Sí, yo creo que sí. Está bien, pero uy. ¿Y qué toca ahora? Després d'això? Ara toca anar a buscar la canció nocturna Ah, hòstia, veritat. i matar la Nere. La Nere, qui és Nere? Nere és aquella que va molestar els senyors bolets aquells. Hòstia, no me'n recordo, tio. Te'n recordes els senyors bolets que els Duegars els havien atacat i tenien Sí. una guerra amb ells? Pues un tal Nere era el seu líder. Ah, hòstia, hòstia, sí. I hem de perseguir-lo. Però abans, el venedor aquell, que era com un orco del campament dels bolets, ens va dir que ens podia ajudar amb el cuc, vale? Però que havíem d'aconseguir uns materials per la Sí. tenda. Primer anirem a aconseguir aquells materials, Vale, ja ens que va. estan a una torre màgica. Vale. No hi havia una party aquí, oi? Sí, però... Suposo que quan... Ah, mira. Vale. Hi ha gent per parlar. Jo perquè tinc uno? Per què tinc uno? Ah, és compartit. Ah, vale. No, jo no vull. Vale. Com veus la pasta global de tots? No la veig. Jo tinc la meva global dels 3 i tu tens la teva global. Ah, Però... no, sí que es veu. Tu tens 2.600. Ah, bueno, pues ja està. En Tabulador. Will té 32, Stalin 348 i Warner 789. Vale, bueno, anem a parlar de penya o què? Sí, parla amb l'Astària, no? Starion? A veure, igual volia parlar amb tu. Crec que si vols... No és un bon momento... Parla amb el Halsin. Crec que si vols mambo, el Halsin et pot donar mambo aquesta nit. No sé si tinc ganes, tio. El Fida este qui és, tio? Jo vaig ser dolent i en lloc de follar-me el Halsin em vaig follar a la Mintara. Ell? Va. Què diu aquesta? Jo què sé, tio. Jo crec que té ganes de... No, pues no. Pues sí que soy yo. Parla amb el Halsin. Pues, Halsin. Go on now. Don't waste a night like this talking to me. We'll discuss your problem tomorrow. In truth, I rarely imbibe. The stuff goes right to my head. Before you know it, I'd be breaking into song or declaring love to the first... Hòstia, m'he que parar precís, tio, en ell. Then you have never heard... Ja no falta que te'l follis, si no vols. Ya hablaremos en otro momento, ¿no? Es que eso no te pinta de... Go on, enjoy yourself. Seek out some wine before... Explorador. ¿Qué va a decir? You have no idea. The singing. Ah, pues... Mol, está Mol, tío. Ah, sí? Hòstia. If any of your stuff goes missing, just let me. No, però res. Va. Pues no n'hi ha així gran cosa que fer, eh?
Prison, tío. Think of it. No more will be. Would you look? It's nice to be. I'm a good potations too. Fuck yes. I'm so. Now is a fire retardant enough to get lost until sunrise. Parece que me gusta la... Sí, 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 sí. En serio. la... Spoil an effective thing. Pues, You point, I rage, we win. pues, Doesn't no make sé. it more complicated. Claro, no tens relació amb ella. No, Has de esto... tenir saps que et pots tenir el medidor de relacions, no? Sí, sí, però ahí estava. El va veure navegar, no recordo com estava la cosa, però ho veies. Strange. You know who I never thought I'd find myself caring for? Your words, not mine. But not, I mean, desperate people. Yet we came through for them. We saved their lives. That's more easily said by. But nobody's here to. Shadowheart trails off and glances around at the party. She turns back to you, mildly surprised you're still there. I thought you might have wanted to mingle with the others. No, but I thought you might be keen to get away. Besides, I'm sure there's plenty of people who'll be keen to celebrate. Ah, wherever bueno. you would. But Oh, I'm not cruel enough to get your hopes, Pues, in spite of what some might believe. Why, I have no idea what you mean. Now on you go, and happy hunting. pues. Have fun. And don't be Pues, tío, todo m'ha dit que no, eh? Qué triste eso. ¿Y tú vas en pilota ya preparado, tío? Por si acaso. Hostia, no. ¿Estás ahí? Estás. Hola, hola, hola.